als passadissos i habitacions minúscules amb més de 2 pacients és la situació que es viu al servei d'urgències de l'Hospital de Viladecans. Detinguda una parella del Prat per robatori amb força en grau de temptativa a l'Alt Penedès. Els Reis d'Orient han arribat aquest matí a Castelldefels i ho han fet en camell per la platja. Aquestes són les imatges del servei d'urgències de l'Hospital de Viladecans, col·lapsat de visites urgents per grip i d'altres malalties. Bona tarda. Davant aquesta situació, els sindicats de la CGT de la Vila alerten que aquest col·lapse es deu a les retallades, a la no planificació i a que cal l'ampliació del centre mèdic. I és que les atencions urgents s'han vist incrementades abans de temps. I, per tant, alguns hospitals, com el de Viladecans, han hagut d'habilitar més llits per poder atendre els malalts. Aquesta és la situació que es viu a urgències. Cada hivern passa el mateix. Els serveis d'urgències dels hospitals catalans es col·lapsa amb l'arribada del fred per l'increment de l'activitat, ja que s'inicia la grip, els típics refredats i d'altres malalties més greus. De fet, enguany l'epidèmia d'aquest virus que es contagia per via aèria ha començat abans de temps, la qual cosa ha disparat les visites i atencions urgents, situacions que han deixat imatges amb passadissos desbordats, amb molts llits, pacients sense habitacions o bé 2 malalts instal·lats a una mateixa habitació minúscula, llargues hores d'espera i d'altres situacions que preocupen els sindicats. Per aquest motiu, la secció sindical de la CGT de l'Hospital de Viladecans ha denunciat el col·lapse d'urgències, que pràcticament es deu a les retallades i a que, com cada any, no es preveu l'increment de visites. Per això parlem de la previsió. És molt important fer una previsió a la sanitat. Menys jardins, por ahí és un parlar, i més planificació a la sanitat. Cada any passa el mateix. Vale, li diem epidèmia, però cada any tenim el mateix problema i és evitable. S'han de fer estructures que s'obrin en aquestes dates, en concret, i quan hagi passat tot el boom, diguéssim, tot el col·lapse, doncs tornar a tancar aquestes instal·lacions previsores i previstes per fer atendre a tothom com Déu mana. No atendre la gent a passadissos, com estem fent, sense biombos, a vegades, i en situacions lamentables. Però és que no tenim una altra opció, fins que no en posis més mitjans. En concret, els sindicats han criticat que el personal mèdic i de neteja són categories professionals que rarament es reforcen en situacions de col·lapse. Pel que fa a les limitacions físiques de l'Hospital de Viladecans, asseguren que els col·lapses s'originen per la falta d'espai i recorden que fa anys que es reclama l'ampliació del centre sanitari. Un altre dels factors que deteriora les urgències, segons els sindicats, és la reducció en el pressupost sanitari públic. Hem contactat més companys i companyes, és cert, cosa que anys enrere estàvem encadenats inclús, o estaven intentant que treguessin les cadenes de les unitats que estaven tancades. Avui en dia això no està passant aquí, vale? Però sí que volen recordar que l'Hospital de Bellvitge, que es deia abans Ciutat Sanitària, perquè tenia més de 1.000 llits, actualment hi ha 700 llits. Hi ha 300 llits menys, que això és conseqüència de les retallades, i aquí estem parlant també de que el servei d'urgència ha col·lapsat de l'Hospital de Bellvitge i el nostre també, que és el nostre hospital de referència. Doncs clar, si ens trobem una situació de col·lapse i hi ha menys llits, doncs bueno, per què epidèmia si hi ha 300 llits menys? Des de la plataforma Salvem l'Hospital de Viladecans han afegit que l'espai i el personal sanitari és insuficient. Recordem que el projecte de reforma del centre sanitari preveia una ampliació que triplicaria la superfície actual. No obstant això, la plataforma ens comenta l'opinió dels ciutadans. Pues eso, que están descontentos. Es un hospital que por el personal funciona muy bien porque lo dan al 100%, se sienten queridos por el personal que trabaja, pero la capacidad es la que es y entonces es un agobio el venir al hospital. Pero no tenemos otro lugar que venir, o sea que no nos queda más remedio, nuestro hospital es este y tenemos que venir. Lo que pedimos ya, que se haga la ampliación, que se contrate más personal y que se atienda a la gente como se merece. L'Hospital de Viladecans és el centre comarcal de referència i dona servei a més de 200.000 habitants de Begues, Castelldefels, Gavà, Sant Climent i Viladecans. D'altra banda, detinguda una parella veïna del Prat de Llobregat de nacionalitat xilena per robatori amb força en grau de temptativa a l'Alt Penedès. Els Mossos d'Esquadra han detingut a un home xilè de 30 anys i una dona xilena de 28 anys, veïns del Prat de Llobregat, com a presumptes autors d'un robatori amb força en grau de temptativa en un domicili de l'Aver, Pandània de Subirats a l'Alt Penedès. L'operació policial va començar quan un veí de Villonet del Penedès va alertar els Mossos d'Esquadra de l'actitud sospitosa de dues persones. Entre d'altres actuacions, la dona va trucar als timbres de diverses cases exposant diferents excuses als veïns de la ciutat. Un cop fet el comunicat, un cotxe patrulla va cercar el vehicle de la parella detinguda. L'automòbil estava estacionat a un carrer del municipi de l'Aver, al costat d'una casa.
Segons fonts oficials, una tercera persona, un home que intentava forçar la porta d'entrada de l'habitatge, va fugir corrents quan va veure els agents de policia i es va escapar fins a arribar a una zona boscosa propera. En l'escorcoll del turisme es van trobar guants, tornavissos, lots i altres eines. També hi havia joies, presumptament sostretes, la procedència de les quals encara s'està investigant. Els detinguts, amb 8 antecedents pels fets similars, van passar a disposició judicial i el jutge, en funcions de guàrdia, va decretar-ne la llibertat amb càrrecs. Tot i que aquest cap de setmana s'inicien les rebaixes, ja hi ha forces botigues amb descomptes i és que cada cop menys s'aposta per un període fix i potser encara menys amb la porta oberta que deixa la nova llei catalana de comerç. Aquest dissabte comencen les rebaixes, però ja no són el que eren. Cada cop més establiments decideixen avançar-les o fins i tot tenir descomptes durant tot l'any. Els qui més opten per aquestes opcions són les grans cadenes. En el cas d'aquest centre comercial de Cornellà, hi conviuen botigues de cadenes i també de petit comerç, La Cara i La Creu. Normalment els més petits sí que són més, estan més per la labor de fer les rebaixes com habitualment, com sempre, les d'estiu i les d'hivern, que no fer tot un període de, o sigui, fer descomptes durant tot l'any. Hi ha de tot. Suposo que les cadenes pues, apunten al tema aquest nou de descomptes durant tot l'any i el petit comerç pues, és una mica de l'antigua usança. I és que el govern català ha donat llum verda a la nova llei de comerç, que permetrà oferir descomptes més enllà dels períodes de rebaixes, tot i que des de l'administració catalana es recomana fer-ho a les temporades habituals, les d'estiu i les d'hivern. Des de la gerència d'aquest centre comercial Baix-Llobregatí, aposten pel model convencional. Preferim que hi hagi unes dates establertes perquè així es pot fer una publicitat de quan comencen aquests períodes de rebaixes. Ara amb aquest buit legal que hi ha, doncs sí que és cert que hi ha moltes botigues que avancen o fan descomptes durant tot l'any. Llavors quan arriba les rebaixes històriques, les que sempre s'han considerat com a rebaixes, l'impacte al client és més petit, llavors no dona la sensació de que hi hagi realment un descompte i una rebaixa. Malgrat tot, el món comercial no para de reinventar-se i ara treu profit de noves propostes, com el Black Friday. Els ciutadans veuen a títol personal bona aquesta proposta, però pensen que el petit comerç serà qui patirà les conseqüències. Como consumidor lo veo bien, lo encuentro perfecto, ¿no? Ahora, entiendo que para el comercio va a ser otra lacra que le caiga encima, ¿no? Es decir, durante todo el año no se pueden estar haciendo rebajas. Ara bé, els compradors creuen que amb el trencament dels períodes marcats de rebaixes, el producte es devaluarà i n'hi haurà de primera i de segona. Quizás la solución sería experimentarlo, es decir, hacerlo de un modo experimental un año o dos y ver qué tal le va al comercio, sobre todo al pequeño comercio. A las grandes cadenas yo lo tengo claro, tendrán producto rebaja, producto no rebaja. També pot comportar avantatges tant pels clients, que podran comprar més barat durant tot l'any, com pel sector, que podria veure més repartides les vendes, fora d'unes dates concretes. Los reyes se podían comprar antes que ahora, porque así será más barato ahora, son todo más caro. Paral·lelament, aquesta nova llei amplia l'horari en què les botigues poden estar obertes fins a arribar a les 75 hores setmanals. Cal recordar, però, que la llei espanyola posa un límit de 90 hores. Per altra banda, la llei catalana no deixa que els comerços obrin de 10 de la nit a 7 del matí, mentre que l'espanyola s'hi ho permet. Més de la meitat dels espanyols no saben anglès, segons l'últim baròmetre del CIS. Tot i això, els resultats de l'enquesta també reflecteixen que la població dona importància al fet de conèixer idiomes. Ens hem apropat a la gent del Baix Llobregat per saber si forma part o no del percentatge de persones que no parlen aquest idioma. El 60% dels espanyols ni parla, ni escriu, ni llegeix l'anglès. Així ho constata l'últim baròmetre del CIS del mes de desembre, que pregunta als enquestats pel seu nivell d'idiomes i per la importància que li donen al fet de saber-ne. En aquest sentit, el 95% de la població considera molt o bastant important conèixer llengües estrangeres. Nivell mitjà el vaig començar a estudiar de petit a una acadèmia aquí a Esplugues i tot i que ara no utilitzo la feina, bueno, intento seguir llegint i utilitzar-lo el més freqüentment possible per no perdre'l. Hablo inglés y practico, sobre todo escribo. Me gusta mucho escribir el idioma. Sé parlar anglès una mica good now.
La majoria dels enquestats consideren que el sistema educatiu dona poca importància a l'aprenentatge d'idiomes estrangers. Tot i això, només 3 de cada 10 asseguren haver-se sentit perjudicats en algun moment de la seva vida laboral o al llarg dels seus estudis per no saber algun idioma. D'altra banda, només 1 de cada 10 espanyols estudien algun idioma en una acadèmia. Gairebé un 75% dels enquestats estan d'acord amb que per aprendre correctament un idioma és necessari un període d'estància en el país on es parla, encara que 1 de cada 3 persones asseguren no haver viatjat mai a l'estranger i els que ho fan és majoritari per vacances. No parlo gairebé res d'anglès, nivell bàsic, molt bàsic. Hello, goodbye i poc més. No sé hablar inglés, muy poco. Els resultats del baròmetre també desprenen que l'anglès és la llengua que més gent sap amb molta diferència respecte a la resta, seguida pel francès i l'italià, alhora que també és l'idioma que més gent vol aprendre. Quan es pregunta pels pares dels encastats, però la llengua més coneguda és el francès, ja que era la que se solia estudiar a les escoles en l'època franquista. Endesa renova un centre de transformació a Castelldefels per millorar la qualitat del servei als clients del municipi. S'hi han instal·lat cabines d'última tecnologia que substitueixen les convencionals. Endesa ha finalitzat recentment els treballs de renovació tecnològica d'un centre de transformació a Castelldefels, amb l'objectiu de millorar i incrementar la qualitat del subministrament elèctric als clients del municipi i, indirectament també, als de les poblacions de Gavà i Viladecans. Els treballs, que han suposat una inversió de 24.000 euros, aportats íntegrament per la companyia, han consistit en la substitució a un centre de transformació, ubicat al passeig marítim, de les cabines convencionals per unes amb les últimes tecnologies que hi ha al mercat. Així, s'han substituït els elements de maniobra convencionals per unes cabines compactes, integrades en un únic mòdul, més fàcils de maniobrar i que incorporen elements de característiques especialment aïllants, fet que les fa més segures i robustes de cara a suportar ambients salins i humits o de forta pol·lució. A més, gairebé no requereixen manteniment, a diferència de la tecnologia anterior, en què aquestes tasques obligaven a tallar temporalment el servei als clients. A Castelldefels nosaltres estem alimentant actualment a més de 38.000 clients. Vale? La reforma d'aquest centre de transformació en concret ha beneficiat a 165 clients i en el conjunt del terme municipal de Castelldefels, d'aquest centre de transformació, a més de 7.000 clients. Aquestes reformes o aquestes millores de la tecnologia el que consisteixen és instal·lar noves cabines més reforçades per evitar possibles avaries i millorar la seguretat tant a les persones com a les instal·lacions. Però aquesta és sols una de les diferents actuacions que ha dut a terme la companyia a la vila en els darrers mesos. Les actuacions realitzades han estat un canvi de conductor al passeig de la Rambla, d'aquí del terme municipal de Castelldefels, un canvi de tecnologia d'un transformador semblant en aquest al carrer d'Estarongers, i dues automatitzacions de les cabines existents del centre de transformació al carrer Nassim Montoriol i al carrer Mèxic. Aquests treballs formen part dels plans d'actuació de la companyia al Baix Llobregat i, a part de la millora qualitativa de la seguretat en les instal·lacions, són un pas més per dotar la infraestructura elèctrica dels darrers avenços tecnològics per tal de garantir un millor servei als clients. Ses majestats han arribat aquest matí a Castelldefels d'una manera molt peculiar, en camell per la platja. Centenars de nens i famílies s'han apropat a rebre els Reis d'Orient abans de poder veure'ls una altra vegada aquesta tarda a la tradicional cavalcada. Els Reis d'Orient han arribat aquest matí a Castelldefels i ho han fet en camell per la platja, acompanyats per patges, carters reials i cavalls carregats de regals. Melchor, Gaspar i Baltasar escalfen motors per repartir paquets en una de les nits més esperades de l'any. Es tracta del segon any que ses majestats arriben al municipi d'aquesta manera que no ha deixat indiferents els centenars de nens que s'han apropat a rebre'ls. Què us ha semblat aquesta que us ha fet? Bé! Bé! Us ha agradat més aquesta? Sí! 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 Aquesta! Expliqueu. Aquesta. I què has vist, Irene? Els camells. Els camells. Amb els leis. La veritat, els camells de veritat. No els havíeu vist mai, camells de veritat? No. El recorregut s'ha iniciat a la sortida per la sorra de la platja a l'alçada de l'Avinguda República Argentina i ha finalitzat al carrer 4. Un cop acabada la desfilada, Melchor, Gaspar i Baltasar han pujat al castell en vehicles de l'època per descansar. I és que a les 6 de la tarda comença la cavalcada pels carrers de Castelldefels, que passarà per l'Avinguda Manuel Girona, l'Avinguda Constitució, el carrer Doctor Ferran i el carrer Arcadi Balaguer. I es preveu que posi punt i final al voltant de les 8 del vespre a la plaça de l'Església.
Aquest matí, al pati del Museu de Can Tintorer d'Esplugues s'ha omplit de nens i nenes que han gaudit del tradicional conte teatralitzat, un d'en Fanguet i els Tres Reis d'Orient. Es tracta d'una de les activitats més esperades. Més de 500 persones s'han donat cita al pati exterior del Museu de Can Tintorer d'Esplugues per gaudir del conte teatralitzat d'en Fanguet i els Tres Reis d'Orient, on aquest personatge emblemàtic emprèn una extraordinària aventura cap a Betlem, acompanyat, això sí, de ses majestats. Es tracta d'una de les activitats més esperades per tots els nens i nenes de la ciutat. Enguany, l'adaptació ha plegat molts infants. Sí, la veritat és que és un problema, perquè morim d'èxit. Cada vegada doncs, hi ha poc aforament en el sentit de que hi ha unes limitacions de l'espai, però cada vegada venen més nens amb les famílies. No sé, abans estàvem fent un càlcul d'unes 500 persones. Fa uns 8 anys que el dia 5 al dematí es fa la representació teatral d'aquest conte que molts s'ho saben de memòria. Doncs és una família de tres germans que des de petitet doncs, aconsegueix acompanyar els reis en el viatge perquè resulta que és el millor escudeller i els hi fa doncs, els plats durant el viatge, plats de terrissa, no? de ceràmica, pels reis en el viatge d'Orient fins a repartir els regals aquí per Esplugues. Aquest conte més tard es reparteix físicament a tots els nens i nenes d'Esplugues. De fet, aquest recull acostuma a agradar molt tant als pares com als seus fills. Venim cada any, des de fa 5 anys ja, i bueno, ens agrada molt, tenim el llibre a casa, tenim la figureta, expliquem la història cada Nadal, i bueno, als nens els hi agrada, aquest no tant, però la petita, la gran sí que li agrada. I bueno, és el personatge d'Esplugues, el tenim aquí cada any, és qui porta els reis i no, és interessant. Ah, m'agrada molt, venim cada any nosaltres amb la nena gran que està dintre i s'ho passa molt bé. Un cop acabada l'obra, els tres reis del comte han recollit les cartes dels nens i nenes perquè demà els hi portin molts regals. La campanya de Nadal de Sant Andreu de la Barca va culminar ahir dia 4 amb el sorteig anual del comerç. El Teatre Núria Esper va acollir ahir dia 4 de gener el sorteig anual de la campanya de comerç, un teatre ple de gom a gom. Paral·lelament a la plaça Federico García Lorca es va seguir en directe a través d'una pantalla gegant. Recordem que per poder optar als premis més quantiosos, com el cotxe o els vals de 6.000 euros, s'havia d'estar present. Mica en mica, primer es van anar traient els tíquets premiats de menor quantia, premis aquests que no feia falta estar present i que l'organització es posarà en contacte directament amb els afortunats. I el quart és Sílvia Aguado, ha comprat de Vega Carns Vega, per tant s'emporta el quart val de compra de 200 euros. Tenim 5, tenim un altre. Marc Remena, el cinquè. També, com ja és habitual, es van entregar els premis als aparadors dels comerços locals, guarnits amb motius nadalencs. Enric Llorca, alcalde de Sant Andreu de la Barca. Molt positiva, jo crec que hi ha participat molta gent ha comprat a Sant Andreu, que és del que es tractava, i després jo crec que ha estat molt animada doncs, aquesta nit amb l'entrega dels premis, sobretot doncs, a la persona que li ha tocat el cotxe, pues, s'ha emocionat molt. Enguany, una campanya conjunta entre l'Ajuntament i l'Agrupació de Comerç, que marca una línia a seguir. Sí, sí, tot va bé, creiem que és una línia a seguir, evidentment són coses que millorar, però hem de tirar endavant i seguir aquesta línia. Juan Pérez, regidor de Comerç, valora la campanya nadalenca. La gran participació de la gent de Sant Andreu de la Barca, doncs que un cop més ens han demostrat la involucració que tenen amb el comerç de la seva ciutat i gràcies a això doncs, bueno, hem pogut obtenir uns resultats molt, molt bons. El moment més esperat de la nit arribava amb l'extracció del tiquet premiat del cotxe. Algú es diu Conchi? Conchi Rojas. Reyes. Conchi Reyes. Conchi Reyes. Uy, mucha emoción, muy nerviosa y muy contenta, muchísimo. Alegría y emoción al rebre las claus del nou vehicle per la família. Les corals Musicorum van escollir ahir Esplugues per tancar l'agenda nadalenca en una activitat emmarcada al campament de Reis. Aquest dimecres al vespre, els jardins de Can Tintorer han acollit el darrer acte de celebració del 15è Nadal de les corals Musicorum. Uns 30 integrants, tot i que en són molts més, van interpretar cançons familiars i alegres. I és que, en aquestes dates, els protagonistes són els nens,
però també les famílies. Vam pensar doncs, a fer, perquè a nosaltres ens agrada molt el repertori del Nadal més romàntic i potser que té un missatge així com més emotiu, ens encanta, però és veritat que per dies com avui, on venen moltes famílies, nens, que els Reis estan arribant, ens sembla que és més adequat un repertori alegre i divertit. Llavors, dins del nostre programa, que és bàsicament de bandes sonores i de teatre musical, hem agafat diferents números de diferents espectacles, podríem dir que tenim muntats a Nadal, i hem anat agafant com les cançons més divertides o potser més alegres que tenim en el repertori. Un concert tradicional dins del també tradicional Campament de Reis d'Esplugues. Fa molts anys que els organitzadors d'aquest acte del Campament de Reis ens demanen col·laboració i les corals Musicorum sempre predisposades a participar amb les festivitats del municipi. Doncs venim i ens agrada fer cançons molt nadalenques, molt del moment, i la intervenció d'avui era això. Sempre és un concert que ve un nombre de gent més reduït del que és la coral habitualment, però bueno, ja és una miqueta això també, intentem cantar tots junts, no les tres formacions que tenim per separat, i fer una miqueta de festa i de caliu nadalenc. La propera cita Musicorum serà el 15 de gener al Centre Cultural La Bòbila d'Hospitalet de Llobregat. En futbol, el Prat rep aquesta setmana el València Mestalla, un plat fort per donar inici a la segona volta. Després del descans per les vacances de Nadal, l'AE Prat reprèn la competició. Amb l'empat contra el Llagostera de precedent, els de Dol eren encara en aquesta segona volta amb molta empenta i optimisme. El rival és un dels més feixucs de la categoria. El València Mestalla visitarà el Sagnier sense cap mena de complex com ja ho va fer el nou municipal, sense renunciar al futbol de toc malgrat les reduïdes dimensions del terreny de joc. Bueno, la idea és aquesta, no? Intentar tenir la pilota, intentar treure-s'hi amb ells, que ens sentim nosaltres també còmodes amb ella, bueno, ser agressius en quant a sortir a les contres i bueno, en pilota, quan la tinguin ells, pues, ser molt persistents i saber que tocarà molts minuts pues, córrer darrere la pilota. Encara amb el regust dels torrons i els polvorons, la plantilla del Prat té un repte aquest diumenge. El conjunt dirigit per Curro Torres ve de guanyar la feixa llarga i a cinquè la classificació. Part de València no és un filial qualsevol, vull dir, estem parlant de... bueno, tenen problemes al primer equip i molts d'aquests jugadors no poden pujar perquè no tenen l'edat, no? Vull dir, perquè és un equip ja fet i està fet per pujar a segona A o com a mínim per lluitar-ho, no? Vull dir, no és, per mi no és cap sorpresa. Pel Prat, Nacho del Morales dubta per un esguins al turmell i Òscar Muñoz tampoc sap si podrà jugar per molèsties als isquiotibials. La Unió Esportiva Cornellà marxa aquest cap de setmana cap al País Valencià per disputar el primer partit de l'any contra el Villarreal B. Comença el 2017 i la Unió Esportiva Cornellà ja s'ha marcat el propòsit d'any nou. Guanyar tots els partits cada diumenge. És el nostre objectiu. Cada dilluns venim i volem guanyar el partit de diumenge. Sabem lo difícil que és, però bueno, un objectiu que tenim és treure els punts quan abans millor per poder dir que el Cornellà l'any que ve estarà un altre cop en aquesta categoria i després lluitar fins al màxim com hem fet l'any passat. No tenim cap objectiu en concret, sinó treballar bé i treure el màxim de punts en aquesta segona volta. I quan quedin 5 partits valorarem quin és el nostre objectiu o què podem aconseguir aquest any. Els Verds es preparen per aquest diumenge a les 12 del migdia i a domicili s'enfronten contra el Villarreal B. És un rival molt complicat i més en el seu camp. Són jugadors molt bons, jugadors que entrenen amb els de primera divisió. Però bé, nosaltres sabem què hem de fer doncs, per treure alguna cosa positiu d'allà. Estem competint molt bé fora de casa i amb aquesta línia volem continuar. El tècnic vol donar continuïtat al treball fet fins ara, no només d'aquesta temporada, sinó també de l'anterior, ja que els està sortint bé. Cal recordar que els baixobregatins són un dels tres millors equips de la categoria jugant fora de casa. Les baixes per aquest cap de setmana, cap, a l'espera de l'estat de salut de Pep Cavaller. I és que Jordi Roger ha pogut recuperar Marc Cavaller, que va patir una trencada a l'isquiotibial de la cama dreta. I fins aquí l'informatiu d'avui. Tornem dilluns amb més actualitat. Recordin que poden tornar a veure el Telenotícies al web www.etv.cat el dia Llobregat. Bona nit de Reis. A reveure.